Welcome to Barcelona. This year, Mobile World Congress continuarà sense poder garantir que les empreses participants no utilitzin recursos minerals explotats il·legalment. El ritme de consum de telefonia i dispositius mòbils va en creixent augment i la indústria no deixa d'avançar generant aparells cada vegada més fins, fiables i resistents. El desenvolupament d'aquestes tecnologies va de la mà d'avances tecnològics de la indústria aeroespacial, armamentística i electrònica, i es basa, entre altres, en el creixent ús del coltan. El coltan és un mineral escàs que es troba a les capes superficials de la Terra. Els mètodes d'extracció utilitzats són molt rudimentaris i atenten contra la vida de comunitats senceres. La majoria de treballadors són menors que treballen en règim de semiesclavitud i sense cap tipus de protecció. Les reserves mundials del coltan són escasses, un 10% en Austràlia, un 5% en Tailàndia, un 5% en Brasil i un 80% en la República Democràtica del Congo. La gran quantitat de matèria prima en aquest país és el principal motor de la guerra que pateixen els seus habitants des 1998. El passat 1 de febrer, la xarxa d'entitats per la República Democràtica del Congo va presentar al plenari una proposta demanant a les empreses que participen al World Mobile Congress més transparència en la cadena de subministrament dels recursos naturals i que aquestes es comprometin a vetllar per la legalitat de tot el procés de comercialització del coltan i d'altres recursos minerals explotats il·legalment a la República Democràtica del Congo. En el document també es demanava als governs que impulsin legislació perquè no s'utilitzin minerals procedents de zones de conflicte. Aquesta iniciativa no va ser aprovada. Mentrestant, la República Democràtica del Congo segueix sumida en una guerra finançada en gran part pel coltan, que és controlat per milícies armades provenients de països veïns com Ruanda, país al qual se li ha cancel·lat el deute extern, i que és vist com a model de desenvolupament econòmic de la regió. Des 1998 hi ha 5 milions de víctimes de guerra al Congo i milers de desplaçats de les zones de conflicte. La població viu sumida en la més extrema pobresa i pateix tortures, explotació i malalties. Un cop més, les riqueses naturals d'un lloc poden acabar amb la submissió de la seva població en benefici dels grans mercats. A diferència de Ruanda, el Congo té una dels deutes externs més elevades d'Àfrica. Ja fa 11 anys, en el 2002, Nacions Unides faran un informe denunciant els llaços entre l'explotació minera i la continuïtat del conflicte, apuntant empreses belgues, holandeses, alemanys, estatunidenses i de Kazakhstan. Algunes d'elles reconeixen la seva implicació, però després d'aquest informe no es genera cap organisme de control. Cada lloc miner té el seu propi ADN. Seria costós, però possible, saber d'on prové cada metal. És clar que no li interessen a les empreses metal·lúrgiques, ni als fabricants de condensadors, ni als gegants de la telefonia mòbil, ni a les xarxes politico-militars guardians del coltan al Congo. La negativa davant la proposta de claredat demanada al World Mobile Congress posa de manifest una vegada més com el món tanca els ulls davant els clars interessos econòmics. Mentre la població segueix consumint a ritme desenfrenat, sense preguntar-se en com la tecnologia informàtica i mòbil avança tan de pressa.